Les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot ho han tornat a fer. Per 11a vegada s'han proclamat campiones del món en grups de show grans als World Roller Games de Nanjing, a la Xina. Ho han fet amb una coreografia gairebé perfecta, que ha recollit puntuacions per sobre del 9,5. Benvinguts a les notícies. La competició ha estat un triomf pel patinatge català, ja que per darrere del CPA Olot, el Girona ha revalidat el subcampionat del món. Les patinadores olotines són la notícia del dia, però la capital garrotxina viu avui el seu últim dia de les festes d'altura. Els balls de la faràndula han tornat a omplir de gom a gom la plaça Major d'Olot. La festivitat ha comptat amb una visita especial, la de la consellera de Treball i Afers Socials, Dolors Bassa, que ha afirmat que les prestacions de pensions i atur estan assegurades si Catalunya esdevé un nou país independent. I els xerrics d'Olot van celebrar ahir dissabte la Diada Castellera de Festes d'Altura. L'actuació es va traslladar a l'hospici a causa de la pluja. La colla olotina va carregar i descarregar dos dels seus màxims castells, el 4 de 7 i el 3 de 7. El 4 de 7 amb agulla se'ls va escapar a l'últim moment. I la nit olotina es va omplir de llum i foc un any més gràcies als Diables del Pim Pam Pum Foc, que en la 31a edició d'aquest espectacle tan vistós van superar l'amenaça de pluja en un recorregut que va anar de la plaça Camp d'en Mas fins a la plaça de Braus. Triomf del patinatge català al Mundial de la Xina. Les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot són campiones del món en grups de show gran de nou. Ho han aconseguit aquest matí als World Roller Games de Nanjing. Amb la coreografia Soc Innocent han mostrat un cop més la seva superioritat, recollint puntuacions superiors al 9,5. Pocs minuts abans de les 10 del matí, hora olotina, les patinadores de Ricard Planiol i Esther Fàbrega sortien a la pista dels World Roller Games de Nanjing, la Xina. Han actuat les cinquenes en penúltima posició i per davant d'un dels seus grans rivals, el Royal Eagles italià. Com era d'esperar, l'execució del ball Soc Innocent ha estat gairebé perfecta, tant en l'àmbit tècnic com l'artístic. El domini de les olotines s'ha reflectit en les puntuacions, totes per sobre del 9,5. En la valoració tècnica han obtingut fins a 2,9,7 i en l'artística han fregat la perfecció recollint 2,9,9. Una superioritat que els ha valgut per revalidar per 11a vegada el títol mundial en grups de show grans, després d'aconseguir el 10è l'any passat a Novara, Itàlia. Vigents campiones del món, de Catalunya, Espanya i Europa, ho tenien tot a favor per alçar-se de nou com a reines del patinatge artístic. El Club Patinatge Artístic Girona s'ha endut la plata i revalida el títol de subcampió del món amb la seva coreografia Esclau de la riquesa. Tot i els seus èxits, el CPA Olot ha hagut d'impulsar una campanya de micromecenatge per poder participar al Campionat del Món. Dimarts, l'expedició torna de Xina i la seva ciutat es prepara per homenatjar un cop més les campiones. L'Ajuntament d'Olot i el club estan acabant de tancar el dia per celebrar una recepció pública al consistori. Avui es viu la fi de les festes d'altura i molta gent no s'ha volgut perdre una de les darreres oportunitats per veure la faràndula d'Olot aquest 2017. La plaça Major s'ha omplert de nou de gom a gom sota un temps immillorable. Ple absolut a la plaça Major d'Olot per viure les darreres representacions del ball de la faràndula olotina. A l'espai no hi cabia ni una agulla, amb una tribuna plena de convidats, uns balcons abarrotats per l'ocasió i, com sempre, la canalla i els més grans gaudint de les figures més estimades pels olotins.
Aquesta actuació, coincidint amb el Ball d'Espelmes, són les darreres oportunitats per tal de poder veure en acció la faràndula olotina aquest 2017. I, per tant, pocs s'han volgut perdre l'ocasió de veure en directe els gegants, nans i cavallets. El temps ha respectat una vegada més la celebració dels balls de la faràndula, que només va veure perillar les seves actuacions amb la cercavila d'inici de festes. Avui, un sol brillant ha permès que tothom pogués gaudir d'un dels actes més especials que viu la ciutat. El Ball de la Faràndula ha rebut avui la visita oficial de la consellera de Treball i Afers Socials, Dolors Bassa. En declaracions a Olot Televisió, Bassa assegura que la Generalitat té alternatives per garantir que tots els catalans puguin votar als seus municipis i que les prestacions socials estaran assegurades amb una futura independència. Després de dies de trasbals polític, el govern de la Generalitat encara la celebració d'una diada nacional marcada pel referèndum del proper 1 d'octubre. Abans d'aquestes jornades intenses, la consellera de Treball i Afers Socials, Dolors Bassa, ha visitat les festes d'altura amb l'acompanyament de l'alcalde Josep Maria Coromines i el grup polític a l'oposició d'Esquerra al consistori. Davant dels dubtes que genera la independència en matèria de prestacions, la consellera assegura que la situació està garantida amb l'Agència de Protecció Social creada aquesta mateixa setmana, un ens que hauria de mantenir una futura seguretat social catalana pròpia. No canviarà absolutament res. L'únic que fa l'agència és de quina manera es paguen les prestacions. Ara, si surt el sí, entre tots i totes sí que hem de decidir quin tipus de seguretat social volem i com la volem. De fet, si haguéssim sigut independents els últims anys, pels números que tenim i que aquesta setmana mateix presentarem en un informe, tindríem un superàvit de més de 25.000 milions d'euros. D'altra banda, la consellera afirma que el govern treballa tranquil de cara al referèndum i espera que els alcaldes dels municipis que es mostren en contra de la seva celebració reconsiderin la seva decisió. A més, assegura que la Generalitat té un pla alternatiu en cas que no sigui així. Evidentment, hi ha alternatives. Per tant, si un alcalde al final crea un autoritarisme de dir no, jo no vull posar locals, tindrem altres alternatives, els ciutadans que volen votar podran votar i no hi haurà cap ciutat ni cap poble de Catalunya que no es pugui votar per culpa d'un alcalde que vulgui fer que la seva decisió passi per sobre de la democràcia del país. Durant la seva visita, la consellera ha pogut assistir en directe al Ball de la Faràndula de les Festes d'Altura. Respecte a la decisió que pren cada ajuntament sobre si deixarà votar o no els seus locals municipals, la Garrotxa es pronuncia massivament, de forma favorable. Tortellà també s'afegeix a la voluntat de deixar votar la ciutadania en el referèndum del proper 1 d'octubre, tot i estar governat pel Partit de Socialistes de Catalunya. L'equip de govern assegura que no posarà cap impediment perquè es celebri la votació, afirmant que està a favor que la gent voti lliurement. L'altre consistori socialista de la comarca, Sales de Llierca, encara no s'ha pronunciat al respecte. Tortellà sí ho ha fet a través de Twitter. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada veurem com van anar alguns dels actes previstos dins el programa de les festes d'altura d'ahir. Un d'ells va ser la Diada Castellera dels Xerrics, que es va fer a l'hospici per culpa del temps. Recordarem alguns dels castells que s'hi van poder veure. Tornem de la pausa recordant algun dels actes de les festes d'altura d'ahir. Un d'ells va ser a la Diada Castellera dels Xerrics, que van aconseguir carregar i descarregar dos dels seus màxims castells, el 4 de 7 i el 3 de 7. El 4 de 7 amb agulla no va ser possible i se'ls va escapar en l'últim moment. Enguany, però, estan assolint la millor actuació de la colla. La Diada s'ha celebrat aquest dissabte a cobert, a l'hospici. La pluja va impedir que l'actuació es fes davant les escales de Sant Esteve. La primera ronda s'ha completat en tranquil·litat. Els Xerrics d'Olot han començat amb un 4 de 7 i els Marrecs de Sal amb un 4 de 8, el cinquè de la temporada. 3 de 8 pels Segals d'Osona, un castell que han carregat amb molta confiança. Era el seu màxim castell de la jornada. I d'aquesta manera s'ha completat la primera ronda. La segona ha començat amb un 4 de 7 amb agulla de la colla local dels Xerrics, un castell que només havien descarregat en 3 ocasions al llarg de la seva història. És el màxim castell de la formació.
Després d'un primer intent, un dels terços no ha pogut agafar les cames dels quarts i s'han fet enrere just quan l'enxaneta havia de passar els quarts. Els marrecs de Salt han fet un 3 de 8 en segona ronda, el castell per excel·lència de la colla i amb el que tenen molta seguretat. I de fet han descarregat l'11è 3 de 8 de la temporada sense cap problema, que era l'objectiu principal de la diada a Olot. Seguidament els xerrics han intentat de nou el 4 de 7 amb agulla, que han carregat però que no han pogut descarregar després de fer la pitjor feina. El 4 de 7 era el màxim repte d'avui. De tota manera, des del 2014 que no queia la colla. Per tancar la segona ronda, els segals d'Osona ho han fet amb una torre de 7 que han carregat i descarregat sense problemes. La tercera ronda l'han començat els marrecs de Salt amb un 7 de 7 que han carregat i descarregat sense dificultats, un castell que ha substituït la torre de 8 que no l'han pogut realitzar per falta de gent. Han continuat els xerrics d'Olot, que han tancat la seva actuació amb el 3 de 7, un castell que han descarregat fins a 7 vegades aquesta temporada. D'aquesta manera, els xerrics han completat l'actuació amb els 3 màxims castells. Finalment, els segals d'Osona han apostat per fer un 5 de 7, que han carregat i descarregat amb fermesa, completant així l'actuació prevista. Home, la idea és a la diada poder tornar a posar aquest, el 4 de 7 amb el Pilar, perquè la idea és anar mantinguent castells, cada castell que arribi, no és intentar fer el 4 amb el Pilar, després la torre, el no sé què, sinó és anar treballant tot el que ve darrere això, però intentar sempre mantenir el que ja hem fet. Llavors, canviant castellers, treballant amb gent nova, intentar crear recanvis doncs, per fer això, per fer que no hàgim d'estar amb les peces comptades com estem en molts pisos nosaltres, perquè no som molts, sinó poder tenir algun recanvi i a partir d'un 3 i un 4 de 7, a partir d'aquí podem ampliar la gamma amb el temps. I si tot anés bé, per la diada, el 4 amb el Pilar doncs, és un castell que ha de tornar a entrar a la diada. Vull dir, no, és un castell que més o menys les proves que fem assaig ens van bé. El que passa que bueno, avui havien descarregat 3, aquest ens ha quedat encarregat, i bueno, això deixa sempre un mal regust de boca. Segur una colla que ens agrada descarregar o desmuntar. Això de caure es porta una molt mala cosa. Tot i l'incertesa meteorològica, finalment la cursa d'orientació de festes, Orientura, es va poder celebrar ahir a la tarda. Una cinquantena de participants no es van deixar impressionar pel mal temps i van prendre la sortida a les fonts de Sant Roc. La cursa d'orientació de les festes d'altura no es va suspendre pel mal temps. De fet, la sortida va ser sense pluja. Però dos minuts després va caure un bon xàfec que va fer que alguns participants ho deixessin estar. La majoria, però, va continuar amb la prova organitzada per l'associació esportiva Gastant Quecs. El punt de partida de l'Orientura va ser les fonts de Sant Roc i una cinquantena de persones hi van participar. Inicialment teníem plantejada la cursa en diferents circuits i com que l'any que ve serà la desena edició, si ho permet el temps, doncs aquest any havíem fet un circuit extra que funcionava en xip perquè tothom pogués provar amb xip de cara a l'any que ve sapigués com funciona. A banda d'aquest circuit més petitó, els altres tres circuits constaven entre 8 i 15 fites, depenent de la distància i depenent de la dificultat, majoritàriament per l'entorn de Sant Roc, que aquest any hem ampliat una part més del mapa cap a Sant Roc, i repetint la part d'any passat de la muntanya pelada. L'organització presentava tres circuits diferenciats en funció de la dificultat. El més llarg, el C1, era de 4 km en línia recta, un 20% més tenint en compte els obstacles del camí. La pluja, en principi, ens havia fet tirar enrere una miqueta, hem vist una finestra de bon temps i hem aprofitat per fer el que hem pogut. Ho hem muntat molt ràpid, sense inscripcions pràcticament, però la gent ha sortit, la cinquantena de persones que hi havien pogut sortir i han disfrutat, o estan disfrutant sota la pluja de la cursa. En tot, la novena edició de la cursa d'orientació de festes va ser passada per aigua. Tot i això, els més atrevits d'aquesta modalitat esportiva van poder completar un any més els circuits d'orientació de l'associació esportiva Gastant Quecs. La pluja també va fer que s'hagués de traslladar a la sala al Turín una tradició recuperada de les festes, el Ball Pla. L'Esbartolot l'ha promogut per tercer any i unes 25 parelles van animar-se a sortir a la pista. El Ball Pla d'Olot va néixer al segle XVIII com un ball popular de festa major. Amb el temps, però, l'afany de la burgesia de lluir les seves millors gales durant l'acte el va convertir en un aparador de les diferències socials entre els olotins. Una connotació negativa que va comportar la seva desaparició enmig d'una gran polèmica. Fa 3 anys que l'Esbartolot va recuperar la dansa per reivindicar el caràcter popular dels seus orígens. Des de l'Esbart, des de fa 3 anys ja estem treballant per recuperar l'esperit original del Ball Pla, que és una dansa com a identificació del fet de ser olotí, de celebració de les festes d'altura, i intentem que torni a ser un acte de pes dins les festes d'altura i que s'integri dins el programa d'activitats de cultura popular de totes les festes majors.
Unes 25 parelles s'havien apuntat a ballar el ball pla, però finalment gran part del públic va animar-se a sortir a la pista. L'Esbart Olot espera que any rere any aquest acte torni arrelant la societat olotina. Ballar el ball pla és una cosa tan senzilla com seria sortir un dia a la discoteca i fer quatre remenaments. El que passa és que té un origen una mica més antic i la gent li pot semblar que això és poc amigable, però és molt, molt assequible i pot acabar sent una cosa actual, no té per què quedar-se anclada en el segle XVIII, que és quan va néixer. La tarda de dansa tradicional va continuar amb una ballada d'ufolk a càrrec del grup Safolk. I la nit olotina es va omplir de llum i foc un any més gràcies als Diables del Pim Pam Pum Foc i el seu correfoc, que en la 31a edició d'aquest espectacle tan vistós van superar l'amenaça de pluja en un recorregut que va anar de la plaça Camp d'en Mas a la plaça de Braus. Recarregar i tornar-hi. Centenars de persones es van unir al voltant del foc amb l'objectiu de sentir l'adrenalina del perill que els dimonis provoquen al seu pas pels carrers del centre d'Olot. La llum, el fum i el soroll destaquen en un correfoc que els més atrevits viuen des de sota dels dimonis, acompanyant-los en la seva missió de crear una barreja entre l'emoció i la por indescriptible. Primer, que és una tradició, i ens agrada molt perquè tenim la tradició de venir cada any. I segona, pel risc aquest de cremar-te, de provar-te els dimonis, que els dimonis et persegueixin a tu. Fantàstic, és una de les activitats més maques que hi ha. Ja fa temps que venim i ens encanta. Bueno, posant-se a pels dimonis i saltar, no? Tant de foc i tanta gent així, posant-se sota els dimonis. Jo és la primera vegada que vinc i ha sigut una experiència genial, la veritat. O sigui, no sé, per tots els dimonis venint-te cap a tu, tirant bueno, foc, entre cometes, no sé, és guai. Aquesta 31a edició, que per segon any consecutiu ha tingut lloc al centre de la ciutat, no ha gaudit del colofó final que sí que va tenir la de l'any passat amb l'espectacle a la plaça de Braus a causa del mal temps. Acabem, com cada dia, fent un cop d'ull al temps. Avui diumenge l'ambient és força agradable i, segons el pronòstic del servei meteorolot.com, a la tarda, però, podria créixer alguna nuvolada. Tot i així, no s'esperen precipitacions per avui. Això sí, les temperatures mínimes aniran a la baixa i l'ambient serà força fresc de matinada i a primera hora del matí. Demà, 11 de setembre, s'espera un temps força plàcid, almenys al matí, amb temperatures una mica més altes. Acabem actualitzant els titulars abans de marxar. Triomf del patinatge artístic català al Mundial de la Xina. Les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot són campiones del món en grups de showgrans. Amb la coreografia Soc Innocent han mostrat un cop més la seva superioritat, recollint puntuacions superiors al 9,5. El Girona ha quedat segon. Els balls de la faràndula han tornat a omplir de gom a gom la plaça Major d'Olot. La festivitat ha comptat amb una visita especial, la de la consellera de Treball i Afers Socials, Dolors Bassa, que ha afirmat que les prestacions de pensions i atur estan assegurades si Catalunya esdevé un nou país independent. Els xerrics d'Olot van celebrar ahir dissabte la Diada Castellera de Festes d'Altura. L'actuació es va traslladar a l'hospici a causa de la pluja. La colla olotina va descarregar dos dels seus màxims castells, el 4 de 7 i el 3 de 7. El 4 de 7 amb agulla se'ls va escapar en l'últim moment. La nit olotina es va omplir de llum i foc un any més gràcies als Diables de Pim Pam Pum Foc, que en la 31a edició d'aquest espectacle tan vistós van superar l'amenaça de pluja en un recorregut que va anar de la plaça Camp d'en Mas fins a la plaça de Braus. És tot per ara, que acabin de passar unes bones festes d'altura i ja saben que aquestes i altres informacions les poden recuperar al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió, així com al web olot.tv, on també trobaran tots els vídeos. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició.